Una de les coses més importants a nivell de patrimoni que tenim a la comarca és la séquia de Manresa. És fonamental per entendre la història de la ciutat. La séquia és una obra molt ambiciosa i el que permet és, a través d'aquestes canalitzacions i subcanalitzacions, regar tot el terme municipal de Manresa, pràcticament. A partir d'aquí, els pagesos de Manresa tenen a l'abast una quantitat important d'aigua i tot el que era conreu de secà passa a ser, en bona mesura, conreu de regadiu. La producció de l'horta i del regadiu és molt més fructífer, dona molta més capacitat de producció a totes les terres de la comarca i de l'entorn municipal, i això vol dir que és un augment de la riquesa a nivell agrícola molt, molt, molt important. Però no només a nivell agrícola, sinó que en arribar al segle XIX l'aigua de la séquia també s'aprofita de cara a les indústries. Tots sabem que les primeres indústries són mogudes entre el segle XVIII i el segle XIX per l'aigua, pels molins hidràulics, i també s'aprofita l'aigua de la séquia per moure totes aquestes fàbriques, en un principi, que aporten una gran riquesa a la ciutat de Manresa. Manresa es coneix pel regadiu, i el regadiu és la séquia. Sense la séquia no hi hauria regadiu, seria una comarca cerealista, però com pot ser doncs, la Segarra, pot ser l'Anoia, però el Bages i la zona de Manresa encara més no té la fertilitat que tenen aquestes altres zones, perquè tan sols l'orografia ja és molt diferent. Aquí, si no haguéssim portat l'aigua, no sé pas com, no hi seríem, així de clar. La relació amb la ciutat no és només econòmica, sinó que és també, com ja dic, de caràcter cultural. És tan important que dona lloc i dona peu a l'existència d'aquesta llegenda, que és la llegenda de la llum, doncs que actualment ha esdevingut una de les característiques culturals més importants que té la ciutat i dona peu precisament a una de les festes majors d'hivern, que se celebra el dia 21 de febrer i que celebra precisament això, l'arribada de l'aigua. Es coneix com la festa de la llum, però realment el que estem celebrant és l'arribada de l'aigua a la ciutat i finalment aquesta arribada d'aquesta riquesa i d'aquest recurs tan important per a la ciutat. Els orígens de la séquia els hem de recuperar al segle XIV, concretament a partir d'una sèrie d'episodis de sequera i males collites que estan documentats a nivell històric per tota Catalunya. El Consell de la Ciutat decideix posar-se en marxa per contrarrestar el que pot ser un greu problema d'abastiment i el 1338 posa en marxa un projecte que és precisament el de la séquia, és a dir, ja que tenint un problema d'abastiment d'aigua, portarem l'aigua a la ciutat. I demana permís al rei Pere III per poder construir un canal molt important que agafa l'aigua del riu Llobregat a 26 quilòmetres de distància amb una resclosa que està sota el castell de Balsareny i la porta a través de tot el Pla de Bages fins a la ciutat de Manresa. Havia de ser una obra molt curteta, havia de durar 5 anys, però els problemes van començar molt aviat. L'any 1341, per exemple, es té notícies de que el canal comença a arribar al terme de Sallent. Quin és el problema? Que el terme de Sallent, la jurisdicció en aquells moments, pertany al bisbe de Vic, és propietat del bisbe de Vic. El bisbe de Vic és propietari de molts dels molins que estan instaurats al costat del riu Llobregat i té por de que la construcció d'aquest canal signifiqui que l'aigua del canal s'aprofita per la ciutat de Manresa, però això vol dir que és aigua que no baixa pel riu i ell té por de que el riu baixi menys aigua, de que els seus molins no funcionin i de que, a més, la gent agafi l'aigua del canal i, evidentment, no pagui els impostos que pertoquen per l'ús de l'aigua del riu Llobregat al bisbe. Què fa? Enemistar-se amb tot el Consell de la Ciutat fins a tal punt que utilitza l'arma més poderosa que té en aquells moments, que és l'excomunicació. És a dir, prohibeix que cap ciutadà de Manresa relacionat amb la séquia, primer només el Consell de la Ciutat i la gent que hi treballa, i posteriorment ja tota la ciutat, puguin rebre el que és el sagrament de la comunió. I puguin rebre, en el cas de perill de mort, per dir-ho d'alguna manera, el perdó, o sigui, l'extrema unció, l'últim perdó que té la gent abans de morir. A nosaltres ens pot semblar actualment una tonteria, però en aquella època per la gent era molt, molt, molt important
i la gent fa que acudeixi als convents que estan fora de la jurisdicció del bisbe, doncs demanant, sisplau, que vinguin a donar l'extrema unció als malalts que estan a punt de morir o que vinguin a donar la comunió a les persones que corren perill, perquè realment doncs, per la gent és molt important. La ciutat no cedeix. El bisbe, que és Galceran de Costa, tampoc cedeix i finalment doncs, arribem a un conflicte molt important. Aquí té lloc, segons la llegenda, un acte miraculós, i és que una llum molt important que arriba de Montserrat arriba a Manresa i que el bisbe interpreta que això vol dir que Déu vol que realment aquesta obra passi. De fet, aquesta llegenda és molt posterior i els fets tenen a veure amb que realment hi ha un canvi de bisbe i que el nou bisbe és molt més flexible i arriba a un acord amb el Consell de la Ciutat de Manresa i permet que l'aigua passi per les seves terres. La feina principal de la Junta de la Séquia és vetllar que baixi aigua sempre per la séquia i que arribi la séquia l'aigua al parc de l'agulla i gestionar doncs, que tot vagi funcionant com està funcionant des de fa 500 anys i conservar-ho i donar-ho doncs, pels nostres fills, els nostres nets i que sempre hi hagi el canal, perquè no és la séquia, això és el canal del Bages. Ja. L'ofici de sequiaire també és molt important perquè el manteniment de la séquia és molt important, és una obra que està en ús i, per tant, des del segle XIV necessita un manteniment. Llavors, una de les coses molt importants que el rei Pere III exigeix a la ciutat i al Consell de la Ciutat de Manresa, quan dona permís per la construcció de la séquia, és que precisament l'organització i el manteniment d'aquesta séquia ha de córrer a càrrec del Consell. Per tant, hi ha d'haver aquest personatge, que és la figura del sequier, el primer sequier conegut és en Bernat Morató, que serà nomenat pel Consell de la Ciutat un cop a l'any i que s'encarregarà no només del manteniment de la ciutat, sinó també de cobrar tots els peatges, totes les contribucions que els pagesos de la ciutat paguen precisament per l'ús d'aquesta aigua per regar les seves hortes i que després pagaran els industrials. Per tant, aquesta figura del sequiari és molt important, és nomenat pel Consell de la Ciutat i és, curiosament, una de les coses que s'ha mantingut al llarg del temps. Encara continua sent nomenat per l'Ajuntament, ara és l'Ajuntament de la Ciutat, i és un càrrec molt important i de molt prestigi. Els canals, doncs mira, es dediquen a tallar l'herba, treure el fang, perquè l'aigua doncs, porta el llot aquell, ens doncs, ha de treure aquell llot. Ara, a més, amb el canvi climàtic han vingut una sèrie d'algues que anys enrere no n'hi havia tants, i es té de treure aquestes algues, es té de treure el cabell, llavors les feines de, diguem, de reparació, les avaries que hi ha, sempre hi ha marges que baixen, clar, una obra que és tan antiga, doncs es té de mantenir el dia i sempre quan hi ha plou en temporals o així, hi ha esllavissades, es té de reparar i vetllar sempre que arribi l'aigua a la ciutat. Home, és la relació de la vida. Si no hi hagués aquesta aigua, Manresa no existiria, així és de clar. Bueno, no, és impensable. A part de l'horta que hi ha aquí, que sempre diuen ara que és tan de moda la sostenibilitat i l'horta de proximitat i tot això, doncs mira, Manresa té unes 400 hectàrees d'horta al voltant de la ciutat, que tot rega amb aigua de la séquia. I només falta doncs, que aquestes generacions, de moltes generacions i les que venen, doncs explicar-li als manresans que sense aquesta horta, sense l'aigua aquesta que arriba i l'horta que hi ha, Manresa no seria el mateix.